Això que sembla simple, doncs no se m'aporta molt sovint. I després, les quatre dades mínimes que demanem, que ja les demano anuals, no les demano mensuals, que són els consums, les demandes, realment la producció i què aporteu, la fracció solar. No? Aquestes quatre dades les demano anuals. Si els disposen mensuals, molt millor, perquè a mi m'és molt més útil veure realment que el projecte està ben calculat i que realment compleix amb el código. El código ja sabeu que no es pot superar el 100% durant 3 mesos, no? Doncs aquí es pot veure amb molt detall. I després un pressupost en partides que quasi per defecte els ajuntaments això m'ho porten perquè ja a nivell de licitació ja ho teniu, no? Però hi ha molta gent que no m'ho porta. A la memòria, ara ja estic començant a revisar memòries d'aquest any, hi ha memòries en blanc, vull dir que sembla poder posar a riure, però jo sempre penso, no sé què opten, perquè si et presentes a un lloc, almenys dir quina superfície de captació tens i què vols fer, no? Com a mínim això. Bueno, aquí una mica d'informació general que es pot presentar per IACAT, vosaltres. Tot és via informàtica, ja no es pot presentar res en paper, ni la memòria ni el pressupost. Si us trobeu que realment el projecte que veu entrar en el seu dia, tant la memòria com el pressupost, ara el refeu pel que sigui, canvieu captadors, canvieu superfície, el que sigui, pues aportar una nova memòria indicant que suprimeix l'altra. Això sí, perquè nosaltres, si no, un cop se'ns justifiqui, us demanem explicacions per què no és el mateix tipus de captador que veu dir en el seu dia. I això se'ns genera molt més paper i molt més retard a l'hora de pagaments, justificacions, otorgaments, etc etc. Un tema de sancions aquest any, una novetat, es sancionarà qui realment no executi la instal·lació, tant a nivell de l'Ajuntament, com a particular, com a empresa, com qualsevol. El que ens trobem és que realment s'acaba executant entre un 50 i un 60% del pressupost disponible. I aquest any vam dir, prendrem mesures. Si realment no s'executa i no se'ns notifica, la qüestió és no notificació, sanciona. Si preveieu que ja no es farà la instal·lació, sobretot notificar, que aquests diners els podem recol·locar a algun altre que s'hagi quedat fora, ja sigui un ajuntament, doncs, o una empresa o un particular. Tema de directius, que això m'ho fan posar, doncs, que es demanaran els càrrecs que cobren els directius. Aquí una mica, doncs, dades del que teníem actualment. El que seria el que ens han sol·licitat, veiem que en biomassa hem augmentat una mica, bastant considerable, hem passat de 5 milions a 8 milions. El que seria solar tèrmic ens mantenim bastant allà, de l'any passat 2.600.000 estem a 2.400.000. Són dades provisionals, això és el que s'han sol·licitat. El que és biogàs, de 20 milions passem a 8, hi ha menys projectes degut a que la inversió també és molt més elevada. En fotovoltaica passem de 700 a 585 i la geotèrmica passem de 900 a 770. El que és otorgat ho he posat així en color blau perquè realment encara estem valorant, encara estem mirant que els expedients estiguin bé, però aquí us he posat realment el que serien les partides pressupostàries que hi ha. Otorgarem tot el que hi ha, perquè si ens demanen més del que hi ha, doncs otorguem tot. Amb solar tèrmic, com demanen 2.300, otorgaré els 1.900 que disposo. Que ve a ser aproximadament d'un 80% del que otorgaré. Que jo crec que acabarà sent una mica major perquè sempre la gent sol·licita més del que pot. Del que vol, millor dit. A el que és sol·licitats, aquí no us ho he posat, però bé, en biomassa hem augmentat, hem anat a 630 aproximadament. Amb solar tèrmica estem al voltant de 290 expedients presentats. Amb biogàs 19, 18, amb fotovoltaica uns 80 i amb geotèrmica uns 80. S'ha augmentat una mica. Veiem una evolució realment que la biomassa augmenta i la solar tèrmica va decreixent. No? Suposo que en temes normatius, doncs, com que estan obligats, ja no poden entrar, fan més biomassa la gent perquè ja cobreixen totes les necessitats de la casa, de l'empresa o de l'edifici. Bueno, l'evolució és anar cap a biomassa, però el número d'expedient no ha variat molt. Sempre estem al voltant de 1.100 i continuarà sent. Inclús aquest any jo crec que no hi ha dades oficials encara reals, però potser hem arribat als 1.200 expedients. Vull dir que déu-n'hi-do la quantitat d'expedients que tenim. El que seria amb solar tèrmica concreta, bueno, veiem en corporacions, hi ha hagut una davallada des del 2008 i ens hem mantingut des de l'any passat, estem a uns 300.000 euros que s'han sol·licitat.
Aquí ja podeu veure doncs, que realment otorgaré els 350, clar, evidentment. Si me'n demanen 300, segurament otorgaré tot el que diu la partida. El que s'obri ho dirigiré cap a una altra partida, cap a segurament empreses, que empreses me'n demanen 1.200 i disposo de 700. El que seria fundacions i CFLs me'n demanen 42 i en tinc 125, el que s'obri suposo que n'hi ha cap a particular. Que me'n demanen 840 i en tinc 725 disponibles. Aquí ja dic, més o menys, jo crec que otorgaré quasi la totalitat. A nivell d'expedients, bueno, a mi els primers dies que vaig tancar subvencions em vaig espantar una mica perquè vaig veure que només d'Ajuntament en tenia 4 i pensava, ostres, hem fet alguna cosa malament ja. De moment en tenim 12, suposo que ja els tinc tots definitius. No és, encara queda algun paper, però jo crec que ja està bastant tancat. Amb empresa tinc 64, amb fundacions 4 i famílies 21. D'aquests suposo que acabaran otorgant-se quasi tots. Això seria una mica el que seria subvenció. El que és finançament. No sé si ho coneixeu, jo sempre ho presento doncs, perquè considero que és bastant interessant. Realment s'esgota sempre quan finalitza l'any. Quasi la totalitat de, del que es disposa de capital en aquesta línia de finançament. És un finançament amb diferents entitats. La Caixa, Caixa Catalunya, Banco Bilbao, Caixa Penedès, un Banc de Sabadell i Banc Santander. Realment, quines són les condicions? Bueno, durant 6 anys s'ofereix un Euríbor més 2 punts, entre 6 i 8 anys s'augmenta fins a 2,25 punts i si el termini és entre 8 i 10 anys és Euríbor més 2,5. Tot el que és obertura, estudi, anticipació de cancel·lació i cancel·lació un 0%, que és bastant interessant. I després està limitat per empreses 500.000 i per particulars de 60.000. Aquí la línia d'aquest finançament és de 12.000. Com que és una línia que engloba renovables amb eficiència, doncs s'acaba esgotant. I només perquè tingui de dades, normalment amb solar tèrmica quasi anualment fem uns 20 expedients. Vull dir que déu-n'hi-do la quantitat de finançament que se'ns demana comparativament potser amb la resta de tecnologies, no? Aquesta línia de finançament, igual que les subvencions, com documentació que nosaltres disposem, està a la nostra pàgina web, que us l'he posat aquí al final. Tant la línia de subvencions ara està tancada, però està oberta a l'eficiència. Inclús es pot consultar tot el que és l'ordre, es pot baixar encara el programa informàtic de renovables. Hi ha una fitxa resum on realment, més o menys ve a ser com aquesta presentació, on detalla totes les coses, inclús en aquella presentació detalla una mica què s'ha de presentar en les altres tecnologies, biomassa, totes les restes. I a mi ja no em quedaria res més per dir. No és anar molt ràpid, anar molt lenta, però bueno, després farem preguntes, no? Molt bé, gràcies. Víctor, quan tu vies.